que tenim amb la licitació dels concursos públics al transport de viatgers i les empreses estan concursant a la baixa, on no es garanteixen tots els drets que tenien aquests treballadors, i això està fent que la gent marxi de l'empresa. Ens permet desenvolupar les nostres potencialitats, ens arrela com a persones, crea lligams de solidaritat i ens emancipa. Per això, aquest 1er de maig també sortim al carrer per defensar el treball i els llocs de treball.